Jo crec que, Ricard, estàs a punt de poder començar. Sí? Em dius ja? Sí. Bona tarda. Benvinguts al canal digital de Martorell. Avui, laboratori de Ties Invisibles, Dones que alcen la veu. Activitat emmarcada dins els actes del Dia Internacional de la Dona que l'Ajuntament de Martorell ha organitzat. Per fer aquesta proposta, intervindrà tot un seguit de persones i que m'agradaria presentar a la Georgina Llaurador, dramaturga i actriu. Hola, Georgina, com estàs? Hola, què tal? Molt bé. El Joan Codina, dramaturg i director. Hola, bona tarda. Què tal? Bona tarda, molt bé. Benvingut. I amb la participació també d'una fila zero d'entitats i persones de Martorell relacionades amb el món de les arts i de les dones. Una fila zero. Bona tarda. Com estàs, José? Senyora José Pérez. Hola, bona tarda. Estic molt contenta d'estar entre vosaltres i tenir aquesta oportunitat de poder compartir i aprendre també de vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Senyora Rosa Grau. Hola, bona tarda. Doncs també molt animada per poder escoltar a la Georgina i el Joan que ens expliquin a veure què han fet amb aquesta obra de teatre, què ens aporten a les dones. Perfecte. Com estem, Héctor Naranjo? També bé? Molt bé. De fet, sí. Igual que totes. Estan amb molta curiositat i amb ganes d'estar de més. Que ja feia temps que la volia veure. Doncs la tindràs. L'Alícia? Hola, bona tarda. Que contenta d'estar aquí i conèixer tot el procés, molt interessant. Molt bé. La Puri Massa, també una altra teatrera de Martorell. Hola, què tal? Doncs també encantada d'estar per aquí i a veure què ens expliquen. I amb molta il·lusió d'estar per aquí. I el gat també. El Carles Alemany, que em sembla que corre per aquí també, però estava caminant pel... Sí, bueno, sí que estic aquí. Moltes gràcies també per donar-me aquesta oportunitat i també amb ganes de tornar a veure teatre, que des del confinament que estem així tots amb les ganes, però que no podem. Molt bé, doncs comencem una bona temporada de teatre a lo que és el Progrés de Martorell. Abans d'això, sobretot, també saludar el que és el regidor de Cultura i Patrimoni i Museus de l'Ajuntament de Martorell, el senyor Andreu González. Com estem, Andreu? Bona tarda. Bona tarda, que serà el que ens claurà l'acte de tot això. I, com no, per donar la benvinguda, com si diguéssim, a l'entrada a tot l'acte, a la senyora regidora, senyora Belén Leiva, regidora de Participació, Igualtat, Infància, Adolescència i Cooperació. Belén, si ens pots il·lustrar, moltes gràcies. Gràcies, Ricard. Bon vespre a tothom. Jo il·lustrar crec que més aviat poc. Això ho faran segur la Georgina i el Joan, als quals vull agrair molt l'oportunitat de deixar-nos oferir aquest espai a Martorell, encara que sigui de manera online, però de veritat moltes gràcies a tots dos. I ja d'avançada ja sé que ho faré demà segur, però moltes gràcies per l'obra de demà. Jo tinc moltíssimes ganes. Com deia ara el Carles, per mi serà la primera. L'últim que vaig fer abans de confinar-me va ser veure una obra de teatre i crec que el primer que faré així com a sortir després també serà aquesta obra de teatre, així que també tinc moltes ganes. A més, jo no he parat de recomanar-la aquesta setmana, d'animar la gent a que vingués perquè crec que serà molt i molt xula. No volia deixar saludar la gent de la fila zero, però si em permeteu ho faré especialment a la Puri, ja que estem parlant de teatre, perquè la Puri va ser la meva mestra de teatre fa molts i bons anys i ara estava pensant, si això hagués sigut un llibret de teatre, estic segur que amb la Puri ho haguéssim fet i hagués estat superxulo. Moltes gràcies, de veritat, per aquesta obra que jo crec que és molt necessària i és una manera d'ajudar-nos a alçar la veu a les dones d'una manera molt amena i que pot arribar a molta gent. Ahir parlàvem amb la Txell Feixas d'aquest fet, de visibilitzar les dones, de visibilitzar les nostres històries, de no seguir silenciades, que se'ns escolti i se'ns vegi. Així que moltes gràcies a gent com vosaltres que veu a les dones i les ajuda a alçar la veu. Així que sense més, res, desitjant escoltar tot el que ens explicareu. Molt bé, moltes gràcies, Belén. I res, arribat aquí, és voler parlar amb vosaltres, amb tots vosaltres, sobretot amb la Georgina i el Joan, dramaturgs, actriu, director, del procés de creació, de selecció de les prop de més de 400 dones que vosaltres heu treballat, d'aquestes 400 dones silenciades,
on a partir d'elles sorgeix l'obra que estrenem a Martorell demà, El Progrés, a les 7 de la tarda, La volta al món en 80 dies. Georgina, amb una àmplia formació a Eòlia des dels 19 anys, canta a la banda La Padrina. Jo me'n recordo molt de La Padrina, l'havia ballat molt també. Gràcies. A la Sofia, al Mamma Mia, havia estat a Dolphin amb Albert Guinovar, Somni d'una nit d'estiu, productora, coproductora, un llarg bagatge artístic que ens deixa una mica eclipsats. I en Joan, format també a Eòlia, també va estar a Nova York, a l'HB, que no sé exactament què és això, suposo que en un moment us ho podràs explicar, però deu ser important. Intervé al TNC, al Manxa, a Retrat de Dorian Gray, 12 hores sense edat, mil d'històries a la Sala B, aquest que ha estat també, amb la Maria Pau Huguet, també va fer coses amb el Rei León. Un altre llarg bagatge que una mica ens conflueix a poder parlar avui de tot això. Georgina, Joan, La volta al món en 80 dies. Un viatge teatral a través del talent femení que descobreix les dones silenciades i oblidades. Un espectacle multidisciplinar que amb la música en directe, cabaret, dansa audiovisual ens presenta 80 dies que cal conèixer. Un viatge per la història d'aquestes dones. Com s'us acudeix arribar fins aquí? Com s'us acudeix fer aquesta proposta? Quin és el procés d'investigació, selecció per a crear aquesta obra teatral? Què heu descobert? O sigui, no faig més preguntes perquè si no la fila zero, li costarà una mica més, no? Però en converses amb vosaltres crec que m'heu transmès, i també he pogut veure moltes coses i llegir, que per vosaltres ha estat un regal amb lletres majúscules. Ens ho podeu explicar, si us plau? Gràcies. Home, i tant. Bueno, anem parlant els dos, no? Bona tarda. Sí. A veure, nosaltres hem estudiat junts. Perdona. Moltes gràcies per totes aquestes coses que heu dit i moltes gràcies per convidar-nos aquí, en aquest laboratori. Ens fa molta il·lusió parlar del procés de les 80 dies. De fet, jo crec que hi ha coses que el Joan i jo les descobrirem avui per primera vegada, perquè per nosaltres és com fer una revisió de tot el procés i serà molt xulo. Moltes gràcies. A vosaltres, que guai. Joan. No, bé, sí, moltes gràcies també. Clar, és una mica, per nosaltres és estrany parlar d'un espectacle que encara no heu vist, perquè normalment, moltes vegades els dubtes venen després de veure'l, no? O les preguntes, o les suggerències, o els comentaris. Però bueno, sí, parlem del procés. Nosaltres vam estudiar junts fa molts anys, no direm quants anys, perquè comencem a ser grans, i bueno, aquí hi ha gent molt jove, ho dic perquè de cop ja els anys comencen a passar. Bueno, i llavors teníem ganes de treballar junts, la Georgina tenia ganes de fer un monòleg teatral musical i jo tenia ganes de dirigir. Anem fent així, explicant. Sí, i de fet no sabíem molt bé cap a on tirar i jo penso que en la primera conversa que vam tenir ni ens imaginàvem que la cosa acabaria amb aquest espectacle i que aprendríem tant i que ens regalaria tantes experiències. La veritat és que la idea va anar sorgint de què podríem parlar. Volíem fer alguna cosa... Jo vaig pensar en Frida Kahlo. El Joan em va dir, Georgina, però cal que es parli més de Frida Kahlo. Hi ha moltes dones de les quals no s'ha parlat, no? I llavors vam dir de triar 5 o 6 dones. Llavors volíem fer un viatge a través del món, perquè els estils musicals fossin molt variats. I finalment, no sé com, amb la idea de fer un viatge pel món, el Joan va dir, ostres, la volta al món amb 80 dones. Sí, perquè anàvem investigant, primer això va ser la idea a partir de Frida Kahlo. Jo sobretot era perquè pensava, Frida Kahlo, he vist 4 espectacles de Frida Kahlo, té una pel·lícula, és la típica, a mi m'encanta Frida Kahlo, però és la típica artista que tothom cita quan parla d'una dona artista, no? I doncs ens va sorgir la idea aquesta de potser buscar algunes que no fossin tan evidents o tan conegudes. I ens va sortir la idea d'això dels diferents continents i vam anar estirant del fil i de cop cada vegada en teníem més, no? I cada vegada en teníem més i ens va venir aquesta idea de fer-ne 80 i agafar... Al principi l'obra es deia La volta al món amb 80 dones. De fet,
tot va començar perquè nosaltres, quan encara això era un projecte que quasi no teníem escrit, ho vam enviar al Premi Born de residència creativa que es fa a Menorca, que són espectacles que estan en procés de creació i envien la seva proposta allà, i si et seleccionen, vas allà i fas uns talls de 15 dies i doncs treballes l'espectacle allà i després fas una petita mostra del que has estat treballant. I això va ser decisiu per començar, perquè nosaltres al principi anàvem divagant, però fins que no vam tenir com una data de hem d'anar 15 dies a Menorca i hem de començar a triar quines dones, no? I ens vam començar a fer llistes i classificacions. Bueno, això va ser... La veritat és que llegíem la vida d'una dona i ens en sortien 10 més a la vegada. O sigui, cada vegada que estiraves d'un fil, era com una... Saps com una taca d'oli que es va fent gran? Era una passada. I a més recordo que llegíem biografies de dones i de cop el Joan i jo crec que a poc anàvem agafant consciència de la responsabilitat que teníem i de la magnitud una mica del que estàvem fent, no? De les persones, de les dones que estàvem homenatjant i de la responsabilitat que teníem amb això, no? Amb el públic, amb quin era el missatge que volíem donar, perquè el Joan i jo, o sigui, d'acord, sí, abans de començar, fa 2 anys i pico, quan vam començar, ens consideràvem feministes, no? Però a mesura que anàvem estirant del fil, coneixent dones, llegint, qüestionant-nos, clar, ens en vam adonar que no teníem ni idea i que teníem molt per aprendre. Sí, sobretot va ser... Nosaltres al principi fèiem una classificació per continents i països i més o menys l'espectacle, o sigui, anàvem fent llistes de dones artistes, de dones científiques, de dones que han destacat com a governants, dones que havien destacat en professions que tradicionalment havien sigut dels homes i després també escriptores, músiques, esportistes... Anàvem fent com una classificació així. Però va haver-hi... Si vols els podem ensenyar. Si vols els podem ensenyar? Els murals. Ah, tu els tens? Sí, ensenya'ls. No et veiem, No t'estem veient. Ah, no et veieu? No. Ostres, doncs tinc la càmera encesa. Doncs no sé què passa que no et veiem. Bueno, mentre que busques els murals... Sí. Jo sí que la veig, Ah, doncs sóc jo que no... Sí, jo també, però molt lenta. A veure si al final lenta. estaràs invisibilitzada. A veure, no sé si es veuen. O sóc jo només que no la puc veure? Vaja. Joan, abans t'he perdut un moment. Ah, vale, doncs ja està. Igual és la connexió, no ho sé. Vale. No, jo anava a dir que per mi, pels dos va ser fonamental quan a Menorca nosaltres teníem la nostra classificació que cada vegada anava sent més gran, fins que vam arribar a 400 dones. Quan a Menorca vam descobrir Clara Schumann i la vida de Clara Schumann, no? I llavors, que a més la comparaven amb les vides d'Alma Mahler i també de Cosima Wagner. I clar, de cop vam entendre la magnitud d'això, de dir com pot ser que una dona que era una compositora tan brillant, una intèrpret de piano espectacular, renunciés a tot per anar a ser... O sigui, pel seu marit, no? Un marit depressiu, alcohòlic, amb intents de suïcidi, mantenir molts fills. Ella se n'anava a fer gires per Europa. Bueno, us explico coses que potser tothom ja sap, no sé, per nosaltres va ser un descobriment, per això ho comparteixo. Vull dir que nosaltres, clar, allà ens vam adonar bastant de fins a quin punt era important fer això, perquè vam veure que realment hi havia, que com Clara Schumann, hi havia moltíssimes altres dones que haguessin pogut desenvolupar el seu talent o s'hagués pogut reconèixer el seu talent i que pels homes que tenien al voltant van quedar absolutament eclipsades, no? Sí, però jo crec que va ser a partir d'aquell moment, a partir d'aquell dia en què vam llegir un text sobre això, ens vam quedar en silenci els dos una bona estona i jo crec que allò ens va deixar tocats. I a partir d'aquí tot va agafar com una altra dimensió. Sí, una altra dimensió. Bueno, mira, tinc aquí... He pensat que si havíem de parlar del procés això era necessari ensenyar-ho.
Els pòsters aquests. Perquè va Vam arribar a a embogir. Va arribar un moment de desesperació també, oi, Joan? Això ho hem de dir. Va arribar un moment de parava- desesperació perquè totes ens semblaven interessants, de totes en podia parlar, de totes ens conduïen a temes superimportants i llavors al final va ser com una negociació de quines sí, quines no. Negociació amb l'espectacle i negociació també nosaltres dos. Perquè al Joan potser li queien bé unes i a mi me'n queien bé unes altres, o ell potser pensava que era més necessari parlar d'unes, però jo com a dona pensava que era més necessari, no? Perquè aquesta, mira el que va fer, no? I bueno, però al final sempre ens hem posat d'acord. No, i després, per exemple, un dia que vam tenir com vam estar discutint molt sobre si havíem d'incloure o no referents que podien ser més qüestionables. És a dir, jo li deia, per què no pot aparèixer Eva Braun entre les 80 ties? Perquè, clar, és una dona important. O Eva Perón o Carmen Polo. És a dir, per què no poden sortir en aquest espectacle? I de cop ens vam... Bueno, la Georgina em va fer donar... Bueno, explica-ho tu, Georgina. Que necessitem referents positius, que necessitem referents femenins, però a la vegada necessitem referents positius. Perquè quan es parla de feminisme o de violència de gènere, sempre surten els referents negatius, no? Sempre no, però és que les dones també. Llavors va ser com, bueno, això ja ens ho trobarem i això ja hi és. No li donem valor a algo tan petit, no? Vull dir, si la majoria de referents són positius, per què sempre la dona... Hem d'emfatitzar que la dona és dolenta, no? Per què? Bueno, jo no entraria tant en el judici de valor si dolent o d'allò, però segurament... Saps? Que té un costat... No sé com expressar-ho. Sí, bueno, que la part com fosca o la part qüestionable. Jo dic qüestionables en el sentit de que de cop, per exemple, hi ha una Leni Riefenstahl, no sé dir-ho bé, bueno, la cineasta de Hitler, no? Leni Riefenstahl, em sembla que es diu, és una cineasta meravellosa i que ha portat grans avenços al món del cinema, però clar, es va alinear amb els nazis, no? Llavors, clar, pensàvem, si posem aquests exemples, hi ha el perill que això agafi un pes en l'espectacle molt gran i invisibilitzi les altres, no? Clar. Això va ser un tema que vam tenir, sí. Sí, i llavors, doncs, per això hem triat les dones que hem triat. Que ens ha creat. I després també, durant el procés, també va ser interessant que a mesura que anàvem coneixent-les i anàvem descobrint més coses de la seva vida i del llegat d'aquestes dones i descobrint per què eren importants, ens vam plantejar que al final acabaven sent com, parlàvem d'elles com de tu a tu. I això també ens va fer canviar el títol, perquè vam dir, de cop la volta al món amb 80 ties, amb 80 dones, és molt solemne, sembla un espectacle que puguis anar a veure a una biblioteca i posin uns faristols i sigui una cosa com molt sèria. I nosaltres no som serios. És a dir, nosaltres som... No ens hi considerem. No ens hi considerem. Nosaltres no som experts en gènere, ni experts en feminisme, ni som historiadors. Vull dir, som actors que jo vull dirigir i la Georgina volia fer el monòleg, volíem treballar junts, no? I ens va semblar que tractar-les des d'una familiaritat de ties, no? Era com més interessant. Sí, i a més també ens agrada, no? És un títol que, si més no, desperta preguntes, no? Perquè això de les ties hi ha gent a la que li agrada molt i hi ha gent, que no li agrada gens, no? Quan és un adjectiu que en realitat serveix per emfatitzar, tant lo positiu com lo negatiu, no? Perquè no pot significar una cosa positiva. I, de fet, també això de fer-ho més proper també té a veure amb que volem que l'espectacle el vegi molta gent, saps? No només gent que aniria a veure un espectacle de faristol i que està molt acostumada a anar al teatre, sinó que volem que vingui el màxim de gent possible i que desperti interès en la major franja, el major ventall de persones. I
això. I per això la selecció, al final, ha tendit a ser molt eclèctica, perquè l'espectacle està dividit en blocs i per cada bloc, blocs temàtics i de contingut, alguns tenen a veure amb l'ocupació, amb la professió d'aquella dona, en el camp en el que ha destacat, però altres també tenen més a veure amb com hem entès aquesta dona des d'ara, i el que, o sigui, en tot el que té a veure més amb les dones que han sigut silenciades, les dones que han sigut oblidades de diferents disciplines, Perquè nosaltres, clar, havíem de fer com un equilibri, que era, si es diu La volta al món amb 80 ties, han d'aparèixer ties de tots els continents. I a la vegada hem d'intentar buscar un equilibri entre les que són molt conegudes i no les podem deixar, però algunes que són molt desconegudes i creiem que hem de reivindicar. I després també... Digues, perdona. Coses, que hagin tocat diferents professions a la seva vida, que siguin rellevants en diferents camps. Clar, això era un Tetris molt difícil, sobretot tenint tant de material com teníem. I va ser supercuriós perquè teníem molt material europeu i nord-americà, però d'Oceania i Àsia gairebé no tenim referents, ens va costar molt trobar-ne. Sí. Ensenya això. Suposo que si fóssim asiàtics i féssim l'espectacle des d'un altre lloc, la bibliografia a la que podríem, les bibliografies a les que podríem accedir serien unes altres, i els referents serien uns altres. També hi havia com una voluntat que al final, clar, no deixem de fer un espectacle teatral que ha de tenir un discurs i que aquest discurs, o sigui que el que expliquem ens serveixi per connectar el que els hi han passat a aquestes dones, a aquestes ties, amb coses que segueixen passant avui dia. O sigui que algunes tries que hem fet també tenen a veure amb buscar el vincle entre elles i nosaltres, perquè no siguin només dones que han fet coses i el seu llegat, sinó per què són importants, per què és important parlar d'elles encara avui dia. Vaig ensenyar això. Ensenya. No sé si es veu. Aquí ja... Es veu bé el mural? Bueno, més o menys. Encén llum. Aquí darrere. No sé si s'aprecia molt. Bueno, perquè es facin una idea. Veieu? Tot de lletres petites aquí. És com una classificació de continents, de professions i de països. Bueno, doncs com a què? 4 fulls més, 4 cartolines més. Sí. Aquest és els últims, ja és amb l'estructura del guió. I, de fet, a la funció apareixen més de 80 ties, perquè algunes apareixen perquè en parlem, però altres apareixen citades o a través d'un audiovisual o a través de la dansa. O sigui, també nosaltres teníem molt clar que no podia ser un espectacle com un inventari ni que fos una cosa pesada, sinó que fos emotiva i que fos transcendent i que fos reivindicativa, però que a la vegada fos molt atractiu de veure i molt divertida. I llavors per això l'espectacle, ho veureu, no desvetllem massa, però que és un espectacle molt variant. És molt dinàmic, no tens temps d'instal·lar-te en un lloc com a públic, no? Jo com a actriu no tinc temps d'instal·lar-me en lloc, perquè és un no parar. Però sí, bàsicament això, que per arribar al màxim de gent possible no pots fer un espectacle que sigui un inventari i que la dona número 30 de cop diguin, bueno, quantes em porten? Uf, encara queda un rato, no? No, havíem de fer encaixar el puzzle d'una manera que fos amena i que entrés, que al fi i al cap és el que ens interessa i enviar el missatge que volem enviar d'una manera que no es fes pesada. I després que, clar, no totes les... Vosaltres talleu-nos quan vulgueu, Sí, sisplau. Tranquil, anem amb el temps adequat. Val.
No, que dic que no totes les dones ocupen el mateix espai de temps en l'espectacle. Hi ha algunes que ens hi entretenim més, altres apareixen més breument, però sí que hi ha aquesta idea de que sigui més aviat un menú degustació, no? I presentar com un ventall de dones i sobretot una mirada que per nosaltres és nova cap a aquestes dones i per molta gent que el veu perquè no les coneixia, perquè nosaltres també moltes les hem posat perquè no sabíem qui eren, no les havíem estudiat mai, no n'havíem sentit a parlar i no apareixen en els llibres de text, no? I de dones científiques, per exemple, ara sí que hi ha molts llibres i les nenes cada vegada tenen més referents positius sobre la ciència, però jo que em vaig estudiar als anys 90, Marie Curie i ja, i d'aquí no sorties, no? De fet, sí, n'hem descobert moltíssimes. Sí. I a veure, també, o sigui, nosaltres diem hem descobert perquè nosaltres no les coneixíem, és a dir, nosaltres hem fet tota una feina de recerca que potser per... Ai, està allà. Sembla que l'hem perdut, el Joan, no? Ara hi torna a ser. Ara. Vale. No, que deia que clar, té molts nivells de lectura, perquè hi haurà qui vingui i que de cop tingui molt clars els referents i els conegui i potser es quedi més en la forma de com ho hem presentat i en la teatralitat, i hi haurà qui potser descobrirà dones i se n'anirà amb informació. Jo crec que és impossible retenir-les tot. O sigui, jo us recomano com a espectadors que no intenteu retenir-ho tot, perquè és com impossible. És una hora i deu que dura, però... Veieu allà i deixeu-vos fluir, deixeu-vos fer. Els espectadors s'han de deixar fer. Al final, l'important és que la gent, quan vingui, no intenti quedar-se amb tot, sinó que agafi consciència de tot el que desconeix i de quantes dones li queden per descobrir encara, no? Que són l'altra cara de la moneda, són el 50% i no se n'ha parlat. I jo crec que al final l'important és que vingueu a disfrutar, però que nosaltres el que volem és plantejar una pregunta, no? I és per què no les coneixem? Per què no les coneixem? I quantes n'hi ha que no coneixem, no? Al final es tracta d'això, no de que surtis dient, doncs tal era tal, o tal va fer això, tal va fer això, altre. Per això ja hi ha una llista que nosaltres la tenim i si voleu la podeu consultar a les nostres xarxes socials, però a l'espectacle s'ha de venir a disfrutar. Molt bé, fantàstic. Déu-n'hi-do aquesta gestació, aquest discurs, aquest coneixement, no? Com si diguéssim per tal de fer una proposta creativa i que demà podrem veure tots. Però jo crec que arribat ja amb aquesta exposició toca el torn de paraula, com si diguéssim, de la fila zero, no? Aquestes persones de Martorell que realment estan dintre del que són les arts escèniques, dintre del món de la dona i que segur que ens poden donar alguna visió que en aquests moments no hem preguntat i que segurament que la poden fer veure, no? Per fer això, abans de tot, també saludo la Sílvia, que sé que també corria per aquí, la Sílvia Companyó, que no he dit res abans, però per dir tot això, convido a la José Pérez, de Gegants de Martorell, com si diguéssim, perquè ens pugui il·lustrar, torno a dir la paraula il·lustrar, perquè per mi és molt il·lustre aquesta senyora, i ens pugui fer la pregunta pertinent que ella cregui en el que és els dos, el director i l'actriu. Hola, bona tarda. La veritat és que m'ha sobtat molt l'exposició que heu fet, perquè la veritat, més enllà de la documentació que ens ha passat el Ricard, no tenia coneixement d'aquesta obra, però sobretot de tot el treball de recerca que heu fet, no? Se'm plantegen diverses preguntes, però en faré una, per no ocupar massa temps. I és el següent. M'ha sobtat molt, m'ha impactat i crec que ha creat molta expectativa per anar demà a veure l'obra i per comentar-ho també als nostres coneguts. La pregunta que us llançaria és primer felicitar-vos perquè sense veure l'obra ja us hem de felicitar per tota aquesta labor que heu fet de recerca i animar-vos també a que aquesta labor, aquesta recerca que heu fet la pugueu publicar o difondre d'alguna forma, perquè segur que
no coneixem ni una decena part d'aquestes 80 dones. I aquí va la pregunta. La pregunta que us plantejo és, més enllà de la individualitat de cada dona que us heu fixat, heu trobat al final d'aquesta recerca algun concepte, algun factor comú, alguna essència que englobi a totes les dones? Vull dir, perquè esteu visibilitzant la dona vers de l'home, vers d'un altre gènere. Llavors, heu trobat aquesta connexió? Hi ha alguna cosa comú que ens englobi a totes les dones que heu estudiat? Difícil. Joan, què has trobat? Què has trobat? A veure, em passes a mi la pilota, Molt bé. Bueno, no, després contestaré jo. No, entre els dos anem fent. No, a veure, jo crec que són dones de contextos molt diferents i d'èpoques històriques que no tenen res a veure i realitats molt diferents, però sí que totes tenen alguna cosa que les fa especials i les fa pioneres i úniques en allò que fan. I les que tenen la sort de... Al final, totes han de passar per sobre del patriarcat i han de passar per sobre dels homes i han de passar... Perquè totes, molt poques, tenen el camí pla i fàcil, no? Llavors, totes són molt guerreres i molt lluitadores, tot i que algunes siguin molt modestes i molt, no? Hi ha el cas de, per exemple, Irene Sendler, ja el veureu demà, no? I alguns testimonis d'elles que es treuen absolutament tot el mèrit, quan el que han fet és extraordinari. Jo crec que sobretot és el component així, que diria així d'entrada, que totes s'han hagut de passar per sobre dels impediments que tenien. I són unes lluitadores i unes pioneres. Així d'entrada diria, no sé, Georgina, tu què vols afegir? Clar, em resulta difícil fer zoom i trobar una connexió de totes. Jo sé que jo amb totes hi tinc una connexió a través de la panxa, saps? Perquè, clar, perquè d'alguna manera em sento identificada amb la seva lluita i puc entendre el que van sentir i puc entendre la injustícia, no? La sensació de que et diguin que no, la sensació de que pensin que tu no pots, o fins i tot la sensació de que tu pensis que tu no pots perquè allò no és per tu, perquè no hi ha referents. Llavors, sí, suposo que totes han hagut de trencar barreres i de superar dificultats, però sí que hi ha una cosa que jo sento a dins meu quan estic fent la funció i quan ho estàvem creant amb el Joan, que és algo... Hi ha algo de... Ostres, no vull posar-me... Però sí que és veritat que hi ha algo de desgarrador, no?, en tot això, en el sentir que o tu no pots fer, o que et diuen que no, o saps? Jo connecto aquesta... Crec que hi ha una cosa que les connecta, que és aquesta emoció femenina i d'haver de fer el doble perquè se't reconegui i d'haver de trencar barreres socials i amb tu mateixa, també. Sí, us entenem perfectament. Crec que demà ens sentirem identificades amb alguna d'aquests personatges, d'aquestes dones que significareu, i crec que estic segura, perquè per el que esteu explicant, que ens empoderarà, no? Perquè estem parlant de dones que han viscut, no? Però segur que ens empoderarà a les dones que encara hem de viure, no? I projectar diguem-ne, la fortalesa de ser dona en aquesta societat i en la societat que vingui. Gràcies. Ara has dit la paraula, crec, la fortalesa. Crec que el que les uneix és la fortalesa. No trobava la paraula, però sí. Fantàstic. Entre fortalesa i panxa, per la panxa, com si diguéssim, la senyora Rosa Grau ens farà la següent pregunta. Moltes gràcies, Rosa. Hola. M'ha agradat molt això que heu comentat de l'aprenentatge que heu fet, que heu descobert tantes persones, no? Que en el moment que comences a mirar
comences a descobrir, comences a veure. I que segurament el que vosaltres transmetreu farà que moltes persones tinguem necessitat de mirar i podrem descobrir tantes dones com heu descobert vosaltres i podrem valorar moltes coses que potser ara ens passen desapercebudes. La pregunta és que vosaltres heu dit que el que voleu mostrar són referents positius. I quan heu enumerat això, a mi no m'ha quedat gaire clar. Què és per vosaltres referents positius i per què no poden ser negatius? Tots som dones, fins i tot els negatius també poden aportar alguna cosa. Bueno, no sé si podeu dir alguna cosa d'això. Sí, aquest és un debat que vam tenir per això, i jo per això volia dir-ho també avui. Referents positius, que és un judici de valor que fem nosaltres, perquè al final és un espectacle subjectiu, que és la nostra tria i és la nostra... Al final és una decisió política, com tot, quines tries i quines no. Pensàvem, o sigui, hi havia... Quan pensàvem quines sí i quines no, doncs ens vam plantejar, i jo li plantejava a ella de dir, per què no podem posar exemples controvertits, no? De dir, aquesta dona és una dona feminista, és a dir, sí, no, què ha portat, no? Pensàvem que si posàvem... Hi havia el perill de que si posàvem aquests exemples, el focus es quedés en destacar aquesta dona i ja està, saps? I també vam dir, ens les guardem a la recàmera perquè això té un espectacle, també. De dir, les que no van sortir, saps? Però hi havia alguna de que, si segons qui posàvem, se'ns n'anava allà tot el focus. Com, per exemple, també vam descartar a pirates i a moltes reines perquè vam pensar, home, vols dir vull dir que si al final han heredat el pitjor de molts homes, les hem d'incloure? Bé, no sé. Vam prendre aquesta decisió. Sí, vam prendre aquesta decisió. Teníem ganes de parlar de dones que ens creiessin bé, bàsicament també, no? Teníem, sí, entre altres coses, no? Però sí. No. I que fossin indiscutibles per nosaltres. Sí, que fossin per nosaltres, que fossin indiscutibles i que fossin dones que nosaltres creiem que ens agradaria conèixer. I que creiem que el que han aportat a la societat és positiu. Potser una altra persona vindrà a veure l'espectacle i dirà pues el que va fer aquesta no, és tremendo, però per nosaltres creiem que val la pena que la gent la conegui per les coses bones que va fer. De fet, aquesta setmana hem decidit que en un mashup musical que hi ha, que fem una barreja de cançons que fan diferents artistes dones, que són cançons molt d'empoderament, hem decidit que al moment de la frase que sortia de Bebe ja no surt. La traiem. Per les declaracions que l'hem vist fer recentment, que hem pensat, això no és un feminisme que ens identifiqui. Bueno, no és feminisme, pensem. Llavors, l'hem tret. I l'hem tret. I que aneu revisant constantment, en certa manera, no? Sí, l'espectacle està molt viu. L'espectacle està viu. De referents positius, de referents negatius, perquè a ulls d'aquí moltes vegades podríem dir. Clar, això a ulls d'aquí. Molt bé, el torn de l'Héctor Naranjo. Héctor Naranjo també és una persona molt dedicada i molt entusiasmada amb el teatre, que segur que també ens farà una gran pregunta. Moltes gràcies. Sí, de fet, soc escric i dirigiré. Però sí, curiosament, no he respost ja la primera pregunta que tenia preparada. No sé si bé, esteu tots congelats, no sé si per cosa meva. Se't sent una mica malament, però... Sí, se't sent entretallat. Vale. Intenta... Vaig intentar... Un moment. I si no, et passo, et salto, millores i... Sí. O vols, aviam com ho veus? Parla, Héctor. Estic canviant de... Passem a la... Estàs aquí, Alicia? Sí? Sí, hola, estic aquí. Vinga, Alicia també està dintre el món del teatre, està mestra de l'aula de teatre de Martorell i una mica direcció. Pots formular, doncs endavant.
Bé, bueno, primer de tot, donar les gràcies per donar aquest espai i donar visibilitat a la feina dels creadors i a la feina que hi ha darrere d'un espectacle. Trobo que és interessant perquè així posem en valor precisament un dels valors principals de la cultura. I estic contenta en aquest sentit perquè així també li donem aquest valor pedagògic que penso que té i que a vegades és molt desconegut. Com a creadora i també com a actriu estic contenta d'estar aquí amb vosaltres. Primer de tot, felicitar-vos pel procés i trobo que és molt interessant el que heu plantejat i l'espectacle. I m'han sorgit moltes preguntes, però així per fer una pregunta diferent, tinc algunes al voltant de temes feministes, però segurament que les meves companyes després us les faran. I m'interessa molt com heu construït la dramatúrgia, quins jocs escènics heu decidit per acabar construint tot aquest viatge. Entenc molt bé el procés, entenc molt bé que la selecció ha de ser molt difícil i hi ha hagut una cosa molt interessant del que heu explicat, que un dels objectius era no fer un catàleg, sinó fer un espectacle on les 80 ties apareguessin i on les anéssim coneixent d'una manera que finalment pogués ser amena i pogués arribar a tothom. I m'interessaria molt saber això, quin és el camí per construir la dramatúrgia, quines eines heu decidit, si aquí poso música, si aquí poso audiovisual, si aquí poso un monòleg, quin ha estat aquest procés per arribar a l'espectacle que veurem demà. Gràcies. Mira, per no fer molt spoiler, perquè com que ho veureu demà, per no dir-te comença així, després passem aquí, et diré així a grans trets, podem dir que hi ha una barreja d'audiovisual, o sigui, projeccions que les han fet els minifilms, una productora que ens ha fet unes projeccions molt boniques que dialoguen tota l'estona amb el muntatge. Hi ha una barreja de teatre, podríem dir teatre documental, dones que parlen en primera persona, i música i cabaret, entre cometes. Jo crec que ja estàs? Sí. Jo afegeixo que hi ha tots aquests llenguatges, però afegeixo que hi havia dones que realment la seva història ja ens demanava que allò fos cantat o allò explicar-ho d'alguna manera en concret. Jugàvem molt, parlàvem, ai, aquesta, com la faríem? I anàvem jugant i de cop n'hi havia que no sabíem com explicar-les, que va ser més complicat fer-les, però n'hi havia que les teníem molt clares, que aquella dona demanava allò, i aquella cançó en concret, perquè allò descrivia exactament el que aquesta dona sentia. Sí, i vam fer Poques vegades vam canviar de llenguatge. Poques vegades vam canviar de llenguatge, de dir que aquesta l'explicarem així i no sortir-nos-en i llavors intentar parlar-ne d'una altra manera. Jo crec que ens hem quedat bastant amb les primeres opcions. Sí, però perquè també vam fer com una investigació vam buscar tot de cançons que ens poguessin funcionar, que fossin cançons referents del feminisme i cançons que potser les havíem associat a altres coses, però que potser si ens hi donàvem una volta ens podien funcionar per explicar la història. Llavors, bàsicament, nosaltres, per fer la dramatúrgia, crec que intentàvem que cada bloc fos canviant i que tu no tinguessis una expectativa de què és el que vindrà ara, sinó que anar buscant treballar des de diferents teatralitats i diferents propostes escèniques com perquè no instal·lar-nos en un tipus d'escenificació tota l'estona, sinó que fos lo suficientment ric com perquè pot passar-te que veient com a espectador un bloc no t'interessi, però és que aquell bloc com a molt durarà de 2 o 3 minuts i després en ve un altre. Vull dir que és un espectacle que jo crec que tothom pot trobar alguna cosa que li pugui interessar perquè és molt variant i molt canviant. I barrejar molt emoció i transcendència i un discurs reivindicatiu amb mamarratxada i sentit de l'humor, perquè nosaltres som molt mamarratxos i és una cosa que no podíem evitar que sortís. Que sortís.
Fantàstic. Vale, moltes gràcies, moltes gràcies. Héctor, ara sí, no? Estàs preparat? Sí, ara veig que la meva connexió és verda, així que guai. Doncs, com deia, tenia diferents preguntes que, de fet, gairebé totes les heu respost. La primera, doncs això, si 80 són massa, que no ens podrem quedar amunt, però clar, ja heu dit que no es tracta de fer un catàleg de que ens quedem amunt, sinó que el missatge és de... Hi ha moltes, hi ha 400 en realitat, que heu trobat, que no són tan conegudes i bé, no es tracta de conèixer-les, sinó de crear interès. I em sembla molt interessant també, anava a preguntar, això, quins criteris heu fet servir per dir quines són dignes d'entrar-hi, no? I sí, em sembla molt interessant que sí, potser hi ha un altre espectacle que seran les dones dolentes que han portat coses bones, no? Perquè sempre és interessant, no? Vull dir, per exemple... Molt bé. Molt bé. També una... Has tornat allà, potser? Sí, podeu contestar, doncs. Realment. No he entès molt... No, és que ara ve la meva pregunta. Vale. És que no sé què hem de contestar. Sí. La meva pregunta... Ara. Vaja. Quan hi ha la pregunta... Sí, aneu amb poc temps. Héctor, si per cas tornem a passar amb la... Se'm sent, no? Mi sí, amb la Puri. Puri, teatrera de Martorell de tota la vida, ens pot formular una pregunta ràpida. Héctor, li he passat la paraula a la Puri, ¿vale? Espera un moment, sisplau. Digues, Puri. No, que dic que això és el que té ser l'última, que totes les preguntes que podíem haver fet, doncs, resulta que ja s'han fet o que amb la vostra explicació ja m'heu contestat totes les coses que jo més o menys podia pensar, sobretot des de la part escènica, no? Com ho heu muntat, com heu anat amb algunes dones, com les heu representat, si amb una cançó, si amb un ball o amb el que sigui, ja ho heu contestat. Llavors, a mi m'ha fet molta... Vull dir, el fet que digueu que sortim de l'espectacle pensant per què no coneixem aquestes dones, i jo em faria una altra pregunta, no? Si després d'aquest espectacle ens farà pensar que per què les dones encara haurem de fer el doble d'esforç per arribar allà on vulguem arribar. Creieu que això farà remoure una mica, no les dones, perquè a veure, les dones ja sabem per on hem d'anar, per bo o per dolent, o siguin positives o negatives, jo aquí no entraré, però vull dir, creieu que ens facilitaran una miqueta la trajectòria nostra? Home, nosaltres hem fet aquest espectacle per aportar un granet de sorra en això que dius, també. Llavors, esperem que sí. Esperem que haver aportat alguna cosa bo a la societat i a la lluita, no? I al moviment feminista. I sobretot, jo el que m'agradaria molt és que vinguessin a veure molts homes, perquè aquest és el gran tema, que les dones esteu empoderadíssimes, afortunadament, i cada vegada és més evident. El tema està que els que hem de canviar som els homes. Sí, això és el que deia, que nosaltres com a dones ja estem gairebé convençudes, no? Ja sabem quines són les eines que hem de fer servir, el doble que qualsevol home per arribar al lloc, no? Doncs jo crec que sí, que aconseguirem, no? Els homes que vinguin, que trontolli una miqueta la cosa, no? Tant de bo, sí, això esperem. És que aquest espectacle sembla que està començant a girar-se, però agrada, però sembla que només ens volen pel mes de març, saps? Sembla com si només poguéssim de parlar d'això i fer espectacles que jo estem encantats de venir a Martorell el mes de març pel Dia de la Dona, No volem ser això, però altres que venen d'altres programadors, d'altres teatres, d'altres municipis a veure-ho i diuen, sí, mira, pel març de l'any que ve.
com si fos un tema que es parla al mes de març i durant l'any ens n'oblidem, no? Les dones només Ho sé, ho sé. durant el mes de març, no? En fi. Perdoneu, ens queden 10 minuts. No sé si algú no està mutejant el seu micròfon, que a vegades reverbera tot, no? Ja, eco. I bé, ens queden dues intervencions, una la del Carles, no? I la de l'Héctor. Héctor, segurament que ara pots formular ja la pregunta. Et sembla? Com ho veus? Podeu veure el xat? Com? Bueno, si em sentiu, ja ho intento. Sí, et sentim bé. Doncs sí, has començat a parlar de la meva pregunta, Joan. Volia preguntar quin públic heu tingut al cap mentre creàveu l'espectacle o simplement poseu un missatge en una ampolla i el llanceu al mar i que arribi a tanta gent com pugui ser. Ara li envien el missatge al xat. Contesta, Jur. Doncs que la nostra idea és arribar al màxim de gent possible. Grans, petits. Han vingut des de nens de 7 anys a veure l'espectacle, que els hi ha encantat, a senyors molt grans. Volem que sigui un espectacle que arribi a tothom. No creiem que sigui un espectacle per tots els públics, perquè nens molt petits no el poden veure, però sí que han vingut nens de 8 anys. O l'han vist adolescents i... Adolescents i a tothom li agrada. Jo crec que, com ha dit el Joan abans, és un espectacle que té moltes capes, té molts nivells de lectura, llavors el pot veure molta gent. Ara, també sabem que al final al teatre les que més hi van són les dones. Estem en la mateixa. Vull dir que al final la cultura, tant de bo vinguin menors de 30 anys, que és el públic més difícil que vingui al teatre, i vinguin molts homes. O sigui, tant de bo tinguem el públic que pugui tenir un Barça-Madrid. Ojalà, tant de bo. Sí, l'hem fet per un públic de Barça-Madrid. Oi, Joan? De fet, demà tindrem el teatre a petar, però totes aquelles persones que encara no tinguin l'entrada, doncs entrades.martorell.cat, allà podeu adquirir la vostra entrada per poder vindre a veure aquesta gran proposta. Carles, és el teu torn. Hola, bona tarda. Se m'escolta bé? Molt bé. Sí. Vale. No, primer de tot, felicitar-vos per la recerca d'informació. Mira, jo ara mateix estic fent història de l'art i sé que la recerca d'informació és algo molt difícil i sobretot amb temes i amb persones o el que sigui que no tenen tanta visibilitat i per tant no tenen tanta informació. I també és molt interessant agafar dones en el món de l'art, que com ja molt bé heu dit, és un sector que està amagat, està o tapat pels homes o se l'ha invisibilitzat durant tots els anys. És ara quan estan sortint totes les artistes d'èpoques anteriors i coses així. La meva pregunta anava una mica per la mateixa línia que l'anterior, perquè jo considero que... Un moment, que se m'està acabant la bateria de l'ordinador, vaig endollar-lo. Vale. Ens quedem sense pregunta i passarem a publicitat. Georgina, però ho sents, no, mentrestant? Sí, però... Pots formular. Si m'aixeco i sembla que no hi sigui, per això. No, jo considero que el teatre, i suposo que tots també pensem una mica, que és una molt bona manera d'educar. I sobretot d'arribar a públic que potser la paraula directa no li arriba molt bé. I sobretot l'educació sobre temes com el feminisme és bo que arribi a una edat molt jove. És a dir, com abans tinguem consciència de la situació, abans farem coses per canviar-la. Aleshores, la meva pregunta anava a ser que com faríeu, o sigui, com portaríeu l'obra o com faríeu per arribar a un públic més jove. Òbviament, potser els nens de 7-8 anys no l'acabarien d'entendre, però arribar a un públic adolescent de 12, 13, 14 anys que comencen a formar-se el pensament que tenen, que és quan realment han de fer el canvi i agafar aquests ideals, com faríeu per arribar a que us entenguin o a que vagin a veure l'obra, que és el més important? Clar, és un públic
que els menors d'edat que van al teatre si van o amb les seves famílies o amb l'escola. Llavors, que de per si no tenen ingressos econòmics, llavors, és a dir, van allò que els porten a veure, no? Ells potser poden demanar anar a veure alguna cosa a teatre, però està tan lluny del seu món, si no ens han ensenyat que el teatre és algo interessant o han anat a veure coses amb la família o amb l'escola que els puguin interessar, que és com que nosaltres és molt complicat entrar en aquest públic si no és que entréssim en un festival que fos per gent jove o tinguéssim escoles que vinguessin. Per nosaltres anar-los a buscar és com complicat. Però sí que és desitjable que vinguin. Jo crec que pot venir tota la família, però clar, que vinguin ells pel seu interès pel teatre, quan encara estan descobrint ben bé què és el teatre i que moltes vegades van a veure coses amb l'escola o a l'institut que els fan abandonar el teatre per sempre, és complicat. Sí, és que en aquest sentit, clar, nosaltres creiem que és un espectacle que poden veure molts adolescents, però han de canviar moltes coses, saps? No només té a veure amb nosaltres, però també té a veure amb com està muntada tota l'estructura a nivell de circuit de teatre per a joves, i nosaltres podem apretar molt perquè això es faci, però això ha de venir des d'un altre lloc, des de l'educació, des de l'escola, passant per empreses que es dediquen al teatre escolar, que potser van a mínims i això ressenteix la qualitat dels espectacles, i llavors és quan els nens van a veure una obra de teatre i fan que el teatre no els agradi perquè, clar, han vist una cosa que té poca qualitat, perquè, saps? No, amb això no vull desmereixer ningú i tot el meu respecte a les companyies que fan teatre escolar. Jo n'he fet, però sí que és veritat que hi ha un punt en què han de canviar moltes coses dins del sistema perquè els adolescents s'interessin pel teatre. I dir també, molt ràpid, ja que tenim poc temps, que jo també vaig fer Història de l'Art i també ja ho veuràs que hi ha moltes dones artistes que apareixen no només en el blog de dones artistes, però només volia dir això perquè jo vaig acabar d'estudiar el 2010, però realment només em van parlar de dones artistes professores. Cap professor em parlava de dones artistes. Que bonito, que fort. I tenim un blog de dones i art. El Joan? El tenim. Molt bé. Sí, moltes vegades amb això de per què els joves no van al teatre, no? També des de les mateixes administracions sempre diem, ostres, per fer teatre no podem fer teatre en qualsevol lloc, sinó les coses han d'estar assentades, no? Les coses han d'estar assentades, com per exemple quan es fa esport, doncs tots tenim una pilota de futbol o tots tenim un camp de futbol. Vull dir, les condicions han de ser bones per poder realitzar cada una de les accions. I sobretot les escoles i les aules de teatre, que tiro un fort aplaudiment aquí, saps? Perquè realment està fent molta feina, i l'escola de música, vull dir que són coses que crec que s'han de prioritzar. I moltes vegades, en vez de regalar una pilota de futbol, hauríem de regalar un instrument, no? Saps? Perquè realment t'obre i t'eixampla molt més l'horitzó, no? És una qüestió que crec que és així, però és meva, no crec que s'hagi de dir. Bueno, no sé si puc intervenir un segon, com estava. Bueno, dir que des de l'Aula de Teatre de Martorell, amb la feina que anem fent amb els joves i tot això, demà us vindran a veure 10, 11, 12 joves d'aquesta franja d'edat que costa tant, però que és tan interessant i que estan molt contents de poder apropar-vos. En aquest sentit, les administracions s'han de recolzar en aquestes institucions que estem treballant des de fora, les escoles de música, les aules de teatre, els espais de lleure, que tenen molta força i molt enganxa a vegades pels joves i que poden apropar-los a aquests espais. O sigui que sí que tindreu públic, 13 com a mínim, que s'aproparan. Perdoneu, són les 8 i suposo que la Sílvia, tècnica també de l'Ajuntament, potser vol fer alguna pregunta, però molt curteta, Sílvia? O no? No voldria perdre els temps, més que preguntes, agrair, evidentment, i vaja, jo crec que ha sigut una investigació que ells l'han portada molt bé, però no crec que hagi estat gens fàcil, perquè costa molt trobar informació. No sé quines han estat les vostres fonts, però no crec que sigui tan fàcil.
Suposo que no. No. Dic que tenim, afortunadament, a Barcelona la Biblioteca Francesca Bonnemaison especialitzada en gènere i que d'allà hem tret gairebé tot el material i sí, però no ha sigut fàcil i hem hagut de llegir molt i buscar molt i segurament pel camí ens hem deixat moltes que mereixerien ser-hi, sí. Molt I bé. tal com dius, heu hagut d'anar a biblioteques especialitzades, no? Aquesta també és la llàstima. Sí, i també passa una cosa, que és com quan tu estàs en un tema, llavors tot et recorda a aquell tema, i llavors sí que és veritat que va arribar un punt que teníem com una parabòlica, no? Que ja les vèiem, ens les trobàvem, o ens les deien, o... Ens enviaven whatsapps, familiars, als amics, alumnes, tothom ens enviava dones. Va arribar un moment que cada setmana... Per favor, ja prou, ja no ens dieu més, ja està. Perquè sí. Bueno, sí, va arribar un moment que les vèiem. Venien a nosaltres, sense, saps, per diferents vies. Fantàstic. Escolteu, moltes gràcies a tots per la vostra intervenció. Jo afegiu, doncs, com fer visibles aquelles menys conegudes o silenciades, totes aquelles dones menys conegudes i més silenciades, i que el seu testimoni serveixi per teixir un món millor, no? Per entendre des de la sonoritat, de l'empatia, donar valor al que han fet, humanitzar-les. Els seus triomfs són els triomfs nostres. Gràcies pel seu llegat. I per dir tot això, suposo que el que és el senyor regidor de Cultura, el senyor Andreu, ens podrà dir quelcom. Què et sembla, Andreu? Endavant, és el teu torn. Perfecte, doncs moltes gràcies. Primer vull agrair a totes les persones que han intervingut, especialment els de la fila 0, la José Pérez, la Rosa Grau, Víctor Naranjo, l'Alicia, el Carles Alemany i molt especialment a la Puri Massa, que vam ser veïns d'Escala, i això crea un vincle una mica especial. Era la veïna de baix. Llavors també a la Sílvia i al Ricard. Ricard, gràcies per conduir aquest acte i repartir el joc, que és un paper difícil, per descomptat a les persones que demà veurem a dalt de l'escenari, la Georgina i el Joan. Han explicat molt bé totes aquestes qüestions de l'espectacle dinàmic, fins i tot ens han explicat com han canviat algunes coses de l'obra. Jo volia fer unes poquetes reflexions sobre la dificultat que han tingut les dones, perquè, com ha dit el Ricard molt bé, les dones moltes vegades han pogut fer de precursores, no? Perquè no han pogut desenvolupar fins a dates molt recents tot el seu potencial en molts àmbits. Em refereixo, és que és clar, girem la vista poc temps enrere i veiem que Caterina Albert es feia dir Victor Català, o que l'Aurore Dupin es feia dir George Sand, és a dir, fins i tot aquesta qüestió de no poder tenir noms de dona per actuar en el camp artístic, no? Diumenge passat, per cert, vam veure aquí una obra molt bona de la xarxa, en la qual veiem una donassa, una dona forta del nostre país, la Maria Aurèlia Capmany, que deia aquella frase que la meva filla de 10 anys li vaig dir, posa una nota a l'obra, i va dir, ostres, un 11 sobre 10, no? I perquè li va quedar molt marcada la frase aquella de jo puc ser allò que jo vulgui ser. Les dones avui ho tenen una mica més fàcil que les que han viscut abans. Perquè el canvi és progressiu i aquest canvi s'ha d'empènyer per aconseguir-lo, no? Per exemple, ara a l'Ajuntament de Martorell hi ha dels 12 regidors de l'equip de govern, n'hi ha 6 d'homes i 6 que són 6 homes i 6 dones, i això no havia passat mai. Aquesta paritat passa per primera vegada. Jo mateix, al Servei Local de Català, com a responsable, un dia em vaig adonar que sempre que feia el dictat català triava un home. I llavors vaig dir, doncs ara ho deixaré de fer, triaré una dona, sistemàticament dictarà una dona i farem una autora fins que quedi compensat, perquè també hi ha, és a dir, l'any Bertrana, doncs vaig dir, doncs mira, farem l'Aurora i no el pare, no el Prudenci Bertrana, sí? I la dona també, la seva filla també era una dona potentíssima. Ja que ha sortit el nom de Marie Curie, sí que volia fer una petita
remarca sobre Maria Sklodowska, que és el fet que quan va anar al Congrés Solvay va patir la marginació de tots els homes. Ella tenia un Premi Nobel en aquell moment, però tots els homes la van marginar perquè resulta que ella era viuda, s'entenia amb un home que es va separar per ella, i això va ser un escàndol majúscul. Fins i tot el mateix Einstein, com sabeu que jo crec que demà ens trobarem la seva dona, la Mileva Maric, en aquest espectacle. Bé, Mileva Maric va ser també una precursora, va ser la 5a dona a estudiar en la secció del Politècnic de Zuric a la part aquella científica. La primera va ser una dona noruega. I és possible que Einstein, per descomptat, va ser un maltractador psicològic de la seva dona, però és que és possible que també ho fos físicament. Potser alguna vegada se li va, com se sol dir amb aquella frase feta tan indulgent, se li va escapar la mà. Això, és a dir, hem de veure el personatge d'Einstein, per descomptat la seva aportació a la ciència és innegable, però també hem de veure la persona, també era això, no podem amagar-ho. Ens ha agradat molt totes les reflexions que heu fet sobre això del teatre amb adolescents, també d'enviar, com s'envia, jo ho he vist a vegades, professor de secundària, com s'envia els actors a la mort allà contra un públic adolescent que no té ganes de veure un espectacle i que és denigrant pels actors. Jo he viscut i us planyo perquè no us ho mereixeu, com a professionals que sou. I l'última cosa que vull dir és que el teatre en viu és insubstituïble i per molt que hi hagi coses en línia i això, no hi ha res com anar al teatre, i a Martorell tenim un teatre estupendo, fantàstic, que és el Progrés, i que el volem posar en valor perquè té molt de potencial, i demà gaudireu vosaltres en aquest teatre i nosaltres segur que també amb l'espectacle ens ho passarem la mar de bé. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Voleu dir alguna cosa més abans d'acabar? Georgina, Joan? Res, dir que moltes gràcies i que esperem veure'ns demà i que teniu un teatre preciosíssim que tenim moltes ganes de conèixer. Tenim moltes ganes de trepitjar-lo. Sí. Doncs ja ho sabeu, demà a les 8 al Progrés, si no teniu les entrades, entrades.martorell.cat. Moltes gràcies a tots, els que heu participat, els que heu formulat les preguntes, els que heu disposat del vostre temps per estar aquí. Només us puc dir una cosa, molt de teatre, molta cultura i demà a les 8 cap allà. Si us quedeu aquí un moment, mentre agrair també la disposició tècnica d'en Dani i en Toni, que realment han pogut fer possible tota aquesta proposta, i ara ens despedirem amb un vídeo. Moltes gràcies a tots, molt bona nit i molta lluna, que avui no n'hi ha. Gràcies, fins ara. Adéu. Jo no sabia qui era Gèria. No la coneixia. No n'havia sentit mai a parlar. No l'havia estudiat mai. Són 80 dies, són 80 i moltes més per poder donar la volta al món. Visitarem Hong Kong, Bombay, Hawaii, Tijuana i Singapur. Vaig ser la primera dona a qui van otorgar la medalla Echegaray concedida per la Real Academia de Ciencias Exactas, Físicas y Naturales. No! No puc ser Margarita Salas. Alimaña, culebra ponzoñosa, desecho de la vida, te odio y te desprecio. Rata de dos patas, te estoy hablando a ti. Porque un bicho mal hecho, aun siendo el más maldito, comparado contigo, se queda muy chiquito. Qui va ser la primera dona a presidir un país? Preparem els braços! Veis las mujeres de colaborar en la hermosa obra de la humanidad. Mujeres, mujeres, necesitamos vuestra unión el día que estalle nuestra gran revolución.
Vaig rodar més de 1000 pel·lícules i encara vaig haver de lluitar per ser reconeguda internacionalment com a directora, actriu i productora. Vaig ser la primera persona que va aconseguir viure del cinema. Però em van voler esborrar i atribuir les meves pel·lícules a altres persones. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent. I tu sols tu faràs vibrar el sí. Hoy vas a ser la mujer. I quan la llavor cau al lloc que li correspon, aquella calor vehement baixa a través de la sang de la dona i l'absorbeix amb tota la força de la que el seu amor és capaç. Es contrauen els òrgans sexuals de la dona i l'aguanten com quan un home fort aguanta una cosa al seu puny. Aquesta va ser la primera descripció d'un orgasme femení des del punt de vista d'una dona. Tot un escàndol en ple segle XII, sobretot tenint en compte que qui ho va escriure va ser una monja. La seva personalitat, el seu carisma i la manera com va desafiar allò establert en els seus escrits van suposar una revolució. No ens hi caben totes les que ho són, però sí que ho són totes les que hi estan. 80 dies.